Monoparaules és el joc que hem creat a la classe de 6è B per presentar el concurs Tisner de creació de jocs en català. Vam començar a l'octubre fent diferents propostes per petits grups. Al final vam escollir una proposta basada en el Monopoli, anar donant voltes a un circuit i comprant lletres per formar paraules. Llavors vam repartir feines. Uns anaven treballant les normes, d'altres el disseny del tauler, i mica a mica van anar sortint més tasques a fer: les preguntes, les targes de sort, els bitllets, les fitxes. Primer volíem que el tauler fos un hexàgon, però les caselles havien de ser molt petites. Llavors vam tenir la idea que tingués forma de MP, monoparaules. L'Anton, el mestre de visual i plàstica d'ESO, ens ho va digitalitzar per poder-ho dur a la impremta i fer-ho sobre un material rígid. Vam decidir quin valor i quin preu tindria cada lletra i quants exemplars necessitàvem fer-ne per poder jugar. Llavors les vam imprimir, plastificar i retallar. Vam decidir que hi hagués preguntes de 5 aspectes de la llengua: sinònims, accents, lletrejar, gramàtica i reptes, i targes de bona i mala sort. Vam pensar les preguntes i les respostes, vam imprimir-les, plastificar-les i també vam decidir incloure un full de respostes. Per comprar les lletres necessitàvem bitllets. Vam fer-ne el disseny i vam pensar quants n'havia de tenir cada jugador perquè es pogués jugar bé. Llavors vam imprimir-los i retallar-los. Vam pensar un disseny de fitxes que fossin objectes en forma de lletra, una casa com una A, un martell com una T. El Joan, el mestre de tecnologia d'ESO, ens les va fer amb la impressora 3D. Vam anar decidint les instruccions concretes per majoria. Vam fer una partida de prova que ens va permetre ajustar-les. Finalment, vam redactar-ho en forma de text instructiu, plastificar-ho i enquadernar-ho. Per acabar, vam decorar una caixa per fer de contenidor del joc amb una portada amb el nom i el logo i les dades informatives. També vam aconseguir tot el material necessari: daus, fulls, bolis, rellotge. Han estat moltes setmanes de molta feina, però estem molt orgullosos de com ens ha quedat. Volem acabar donant les gràcies a tothom que hi ha ajudat i esperem que us agradi tant com a nosaltres.